Xavier Trabado, Montse Baró, molt benvinguts a Terrícoles. Xavier Trabado és enginyer industrial i és president d'Obertament, una entitat que treballa contra la discriminació i l'estigmatització d'aquelles persones que pateixen un trastorn mental. Montse Baró és activista, és presidenta d'Activament, un grup de persones que passen o han passat per l'experiència del trastorn mental i que ara treballeu per millorar la qualitat de vida i també per construir una societat més inclusiva. Obertament, conjuntament amb el CAC, amb el Consell de l'Audiovisual de Catalunya i el Departament de Salut, fa uns dies va presentar un document sobre el tractament de la salut mental als mitjans audiovisuals, a llocs com aquest. Una mica crític, no? Quines són els errors més freqüents que es fan des dels mitjans de comunicació quan es tracta els temes de salut mental, senyor Trabado? Sí, a veure, els mitjans de comunicació, en definitiva, fan una mica com el conjunt de la societat, no? I en aquest sentit, la societat en general encara té una visió de la salut mental que en determinats aspectes és estigmatitzant, no? Un molt freqüent, i que a més creiem que és molt perjudicial, és l'associació entre salut mental i violència. Aquest és un fet que la societat, des de que som petits, veiem pel·lícules on això es fa com molt evident, no? El cinema ha creat molt aquest imaginari. Com si els mals mentals fossin malvats, no? Sí, sí, correcte. Sí, el concepte aquest de boig perillós. Fins i tot a les pel·lícules del Disney passa això, eh? Correcte, correcte. O sigui que no és una cosa de... No, no, des de la infància, diguéssim, es va creant aquest imaginari, no? I els mitjans de comunicació se'n fan ressò, no? El tema és que ho amplifiquen, no? Perquè, evidentment, els mitjans de comunicació teniu aquesta capacitat d'amplificar els missatges, no? Aleshores, aquest és un dels típics, quan veus un titular d'aquest, de depressiu o esquizofrènic, ha fet no sé què, això, evidentment, és potenciar aquest estigma i és una cosa científicament demostrada que és falsa, no? Aquesta associació entre problemàtica de salut mental i salut, no? I, per tant, és un dels problemes greus que hi ha quan els mitjans de comunicació us en feu ressò. Ara es va viure, no?, amb el cas del pilot de Germanwings, no?, el suïcidi... Com ho viu una persona que ha patit la malaltia quan veu aquest tractament des dels mitjans de comunicació? Hi havia dos tipus de persona. Una, com jo, que dono la cara i que dic que tinc un diagnòstic mental i que sóc activista d'Obertament. La notícia aquesta és com una bufetada, perquè tu estàs fent una tasca amb una carrera que jo sempre dic que no és de velocitat, sinó de resistència, i vas fent l'activisme i vas caminant poquet a poquet, però cap endavant. Quan cau aquesta notícia, és com si te'n tinguessin enrere, no? O sigui, trenca tota la feina feta, se'n van hores. Te la trenca. Un sentiment d'impotència molt fort. El que passa que després tens que dir, no, no, és que val la pena continuar, tornem-hi. Però en el cas de persones diagnosticades o no diagnosticades, però que tenen un problema de salut mental, que no ho han dit per por a la discriminació i a l'estigma, els hi fa molt de mal, molt, perquè es reafirmen que no deuen dir el problema de salut mental. Si senten vergonya i no volen compartir. Exacte. Un episodi com aquest, el cas del pilot, doncs, que va estavellar l'avió, això fa que encara tirin més enrere. Sí, clar, perquè és que tu veus un titular, no?, depressiu, no sé què. Doncs clar, si tu estàs patint una problemàtica vinculada a la depressió, vulguis i no et sents identificat amb aquell titular, no?, i aquell titular el que fa és, doncs, condicionar-te a que amaguis encara més la teva condició de salut. Com s'hauria de tractar un fet, no?, com aquest? No s'hauria d'utilitzar la paraula de depressió? Quins serien els consells que des d'Obertament Activament donaríeu, no?, pel tractament d'aquest tipus de fets que són reals, no?, perquè aquí s'hi juga també la part de la confidencialitat de la persona, però també la seguretat, com evitar que això torni a passar. Vull dir que no és un tema senzill. No, no, evidentment. Aquí, bueno, per una banda hi ha el fet de que moltes vegades apareix el titular quan encara no hi ha cap evidència de que hi hagi hagut cap relació entre aquells fets, eh? Això és així. I per altra banda, en la notícia o en el propi titular no s'explica. O sigui, s'agafa el cas específic individual i es generalitza sobre això.
I això és el pitjor que es pot fer, per entendre'ns, no? És a dir, el fet de científic, de que no hi ha relació entre problemàtica de salut mental i violència, i que el percentatge de violència en les persones amb problemàtica de salut mental és igual que la de la resta de la societat, això és un fet, diguéssim, científic. Sí, sí, hi ha estudis científics. No? Per tant, i això no s'explica enlloc, I això és un problema greu, no? Per entendre. Vosaltres teniu un servei d'alertes, no? En positiu i en negatiu. Allò, el que es fa bé i el que no es fa bé. Posi'ns un exemple d'algú que s'ha fet bé darrerament, per exemple. Home, per exemple, quan es parla de problemàtiques de salut mental amb un to positiu, no sé, doncs, per exemple, problemàtiques vinculades al TDAH, no? Que és un tema que està molt sobre la taula i molt a la societat i que se'n parla, no? Doncs un article que parli bé d'aquesta problemàtica, recollint les diferents opcions que hi ha o les diferents vivències de persones o famílies que passen al voltant d'això, això és normalitzar la salut mental. Per tant, això és un aspecte positiu. Tot el que sigui explicar històries de vida de gent amb problemàtiques de salut mental i que té tant èxit com qualsevol altra persona de la societat. Això és un aspecte, per exemple, molt rellevant. Les que m'han fet, Lluís, entrevistes sempre han sigut una bona pràctica. És a dir, sempre m'he trobat un periodista o periodista de dona molt respectuós, molt atent, interessat del tema, sorprès o sorpresa també per trobar-se una persona que no és la idea que la gent té erròniament d'una persona amb trastorn mental, però sempre ha sigut una experiència molt positiva. Molt. I li va costar decidir-se a compartir-ho, a explicar-ho? Si em va costar decidir-me ser activista o si em va costar decidir-me abans? Bueno, no, compartir-ho i ser activista i públicament, com està fent avui aquí, no? No, o sigui, compartir-ho jo ja ho venia compartint molt amb els meus amics i a l'entorn laboral, inclús, dels meus caps més propers, no? I, de fet, em vaig fer activista d'obertament perquè jo ja era presidenta activament i perquè em vaig donar compte que el fet, per exemple, d'estar aquí, no?, pot ajudar a moltíssima gent. No solament amb persones que tenen un diagnòstic, sinó a l'entorn d'aquestes persones i sobretot a famílies. I per mi ja és, bueno, és un motiu més que bo. Clar, però moltes persones tenen aquesta vergonya, no?, i els hi costa dir-ho obertament. Què és el que vostè, què la va ajudar a fer aquest salt, no? Vostè em sembla que l'escriptura va ser una ajuda, no? Sí. Sí, la veritat és que... El poder terapèutic d'escriure. Sí, l'escriure fa volar la imaginació, o et fa la imaginació posar-la al paper. I, en concret, jo he escrit un conte on la protagonista s'enfrenta en el seu trastorn mental. I és un conte que molta gent amb algun diagnòstic l'ha llegit i l'ha servit una mica com de dir no s'ha de tenir por, o sigui, la societat no ha de tenir por, però tampoc ha de tenir por la persona que l'està patint, i mirar-lo com quan tens una malaltia física de qualsevol mena. Entens? Però la por sovint està fonamentada en potser, si ho explico, em discriminaran, no em donaran aquesta feina, aquella persona que jo estic enamorat dirà, hòstia, no vull saber res, va més per aquí, no? Sí. Sí. Vostè ha patit aquesta discriminació? Jo l'he patit a la feina. De fet, ho amagava, que jo tenia un trastorn. Però jo havia tingut alguna crisi a la feina. Per tant, els meus companys i els meus caps més propers ho sabien. Què no ho sabia? El Departament de Recursos Humans. Jo sempre pensava que si un dia s'assabentaven, m'acomiadarien. I fa 3 anys van oferir una baixa incentivada, jo em vaig acollir i me la van denegar. I aleshores vaig dir, pues, ara vaig a dir que tinc un trastorn mental. I a les 2 hores me la concedien, la baixa incentivada. En aquí va ser una discriminació, una falsa discriminació positiva, però es va confirmar tot allò que jo havia pensat durant
pues, sí. 15 anys. Es va confirmar l'estigma, no? Mm. Perquè des d'obertament han intentat, no?, que gent coneguda, famosa, sap que fa un parell d'anys van fer una campanya, sí. Se'n van sortir... Sí, fa un parell d'anys vam fer una campanya que es deia Es busca famós, eh? És a dir, vam fer una campanya dient volem famosos que hagin tingut problemàtiques de salut mental per tal de que diguéssim, donguin la cara i facin pública aquesta problemàtica, com d'altra banda apareix o passa amb moltes altres problemàtiques de salut o d'altres tipus de discriminacions que hi ha, no? El cert és que, bueno, va aparèixer només el Matthew Tree, que és un escriptor d'origen anglosaxó, i que ell, de fet, ja havia fet pública aquesta condició abans de que féssim aquesta campanya, no? Per tant, bueno, una cosa important que crec que és bo compartir amb l'audiència és el fet de que les problemàtiques de salut mental són molt freqüents. L'OMS diu que una de cada quatre persones en algun moment de la seva vida tindrà una problemàtica de salut mental. I això en diferent intensitat. En diferent intensitat, un atac d'ansietat, que potser tens una vegada a la vida... Un atac d'angoixa també es pot considerar. Correcte, aquestes serien les lleus, i després, doncs, com qualsevol problemàtica de salut, la pots viure en un estadi molt lleu o molt difícil. El repte està molt més amb les severes, no? Sí, les que realment afecten... Però fins i tot les lleus s'amaguen. I aquest és l'aspecte on l'estigma encara està fent tant de mal. O sigui, el que hem d'aconseguir com a societat és que es parli d'això, tampoc cal portar una etiqueta dient tinc aquesta problemàtica, no es tracta d'això, no? Sinó que en podem parlar amb normalitat com parlaríem de si hem tingut un esguins al turmell i ens ha dificultat que un dia no hem pogut anar a la feina. O sigui, el repte jo crec que com a societat tenim és que puguem parlar d'això amb absoluta normalitat. Amb altres malalties, no? Com el càncer, s'ha avançat més amb això, no? Abans s'amagava més... Sí, estem una mica amb la situació, no, Montse, com el càncer fa 20 anys, per entendre's, no? Que era una paraula que ni es pronunciava, no?, d'alguna forma. O 30, eh? O 30, sí, o 30. Aquí n'hi ha, per mi, una diferència. Quan una persona té una malaltia física, al seu voltant tot és solidaritat i ajuda, saps? Una persona amb càncer, una persona trasplantada, vull dir, al seu voltant sempre entenc que n'hi ha un problema de salut física, no? En canvi, això no es dona quan hi ha un problema de salut mental. I on creu que està l'origen? Perquè, clar, antigament, segurament a l'edat mitjana, persones amb aquests trastorns eren considerats bruixes, bruixots, els consideraven... Clar, aquí ve, jo crec que hi ha tot un imaginari, sí, un imaginari que és difícil de trencar, no? Jo crec que és molt important el paper dels mitjans de comunicació. Escolta, els mitjans de comunicació són un reflex del que és la societat. Ja, però s'han d'invertir una mica. Els mitjans de comunicació no canviaran masses coses, ha de canviar. Bueno, el missatge, no? Jo crec que la gent... O sigui, aquesta idea, sobretot d'associar trastorn mental amb perillositat o agressivitat o violència, clar, la gent, quan passen aquests aconteixements com el de German Wins o el del nen de la Ballesta, clar, la gent... En aquest moment, el mitjà de comunicació té molta difusió cap a la gent. Llavors, clar, jo sempre m'he preguntat... Però també les pel·lícules de Hollywood. Vostès també van... També. Em sembla que fa dos anys van fer una targeta vermella, una obra de teatre que s'estava fent a Barcelona, que es deia Manicomi. Un espectacle. Era un espectacle. Vull dir que aquí també hi ha tot aquest... L'imaginari també es crea a través d'aquests productes, d'aquestes indústries culturals. Sí, la veritat és que jo crec que és important que existeixin projectes com Obertament, perquè el que es veu és que si no hi ha projectes que dinamitzen això, és molt difícil que canviï, no? I en aquest sentit, jo crec que reconèixer el paper que tant la Generalitat com l'Obra Social de la Caixa estan fent donant suport a aquest projecte, que ens permet estructurar un treball i una feina per anar trencant el gel. Perquè, com bé dius tu, els mitjans són un reflex de la societat. Per tant, el que hem de fer és anar treballant amb tota la societat, i això és el que estem intentant des d'Obertament. Treballar a les escoles, treballar al carrer, treballar amb periodistes també, treballar amb empresaris, amb universitaris, i que la gent vagi tenint, diguéssim, una informació més normalitzada del que són les problemes. Les escoles és molt important, no?, anar creant aquesta idea de que és diferent aquella persona, però simplement és diferent i que la diferència enriqueix. Encara que a vegades, clar, ja hi ha conflictes, també això és veritat, no? També hi ha mites, no?, com aquest mite fals que m'agradaria que desfessin una vegada més, que associa creativitat amb trastorn mental, com si totes les persones creatives hagin de tenir un trastorn mental. Això crec que també fa molt mal.
Sí, la veritat és que fa mal, potser menys mal que el de la violència, per entendre'ns, però és un mite, també, això de, bueno, de que tots som Gauguin i totes les persones que tenen problemes de salut mental seran genis creatius. No té pas, sí. No té pas, sí. No té cas. És com quan diguen que són ganduls o que no cuidem la higiene personal. No té cap base, cap d'aquestes etiquetes té cap sentit ni cap fonament, però hi són. Mm-hmm. I la qüestió és com podem fer, no?, per girar la truita. Mm-hmm. Parlava ara de l'acció de base de carrer per anar canviant consciències, no? També és important el context, el sistema sanitari, no?, davant de la realitat dels problemes, no? El sistema sanitari català té un pla integral de salut mental, té molts bons professionals. Què li falta? Millors polítiques de prevenció, què és el que falta? A veure, jo us diria que en el sistema català, diguéssim, per una banda, falten recursos, no només en el sanitari, sinó en el social. Penseu que recursos d'habitatge, perquè la gent amb problemàtica de salut mental, amb una certa gravetat, tingui un habitatge autònom, que allà pugui refer la seva vida, etc. Això són mancances clares. Perquè en alguns casos és impossible, no?, la convivència amb la família. Sí, hi ha situacions de tota mena, sí, hi ha casos pues, com en qualsevol altra persona, d'altra banda, jo us diria. Hi ha gent pues, que potser no s'entén a la família, és millor que visqui pues, cadascú per la seva banda, sí. No? Com en moltes famílies passa, tant si tenen problemàtica de salut mental com si no, no. I tornant a la pregunta, un aspecte que creiem que és molt important i que s'està abordant a poc a través del pla integral és la transversalitat. Parlàvem abans de les escoles, per exemple, no? Quan s'identifica una problemàtica amb un infant, és molt important que tant el Departament d'Educació com el de Benestar Social com el de Salut treballin de forma integrada, i això no sempre es dona. S'estan fent alguns pilots en un territori, són equips diferents, de professionals diferents, cada departament té els seus professionals i no hi ha sempre una bona coordinació i una comunicació i un pla d'actuació amb aquell infant que estigui coordinant, no? I això és una cosa que hem d'anar millorant. El paternalisme, no?, que a vegades es veien aquestes, encara està molt instal·lat, aquesta idea paternalista, el tracte així, no? Això ha canviat? No, sí, sí, està molt instal·lat encara, però és que també les famílies pateixen un autoestigma, saps? És a dir, les famílies amaguen amb el seu entorn que el seu fill o la seva filla pot tenir un trastorn mental, no? I d'alguna manera, com ells s'amaguen, tampoc volen que allò se sàpiga i tracten aquella persona doncs, com si no es pogués recuperar, no? Quan la immensa majoria de persones amb un problema de salut mental es recuperen i fan una vida normal, no? Una vida normal significa la vida que et sigui còmoda. I què la va portar vostè a fer el clic? Què va ser aquell moment que va apostar, va dedicar tots els esforços a fer la vida? Una persona que es va trobar, algú que li va dir alguna cosa, un llibre... Què va ser el que li va fer el clic aquest que diu? Una frase, que no sé si me'n recordaré del tot, però era alguna cosa així de... Volví a conocer el sentido de la vida cuando descubrí que será el que yo le quiera dar. Algo así, no me recuerdo. Realmente yo vaig passar, com moltes persones amb un trastorn, per fases diferents, no? Negació, culpabilització, resignació i tal, fins a arribar a la d'acceptació, és a dir, el tinc, l'incorporo en mi, amb la meva vida, i li dono jo el sentit, diguéssim, jo porto les rendes de la meva vida, no el trastorn. Si tu ho acceptes, l'entorn és més fàcil que també molt, ho accepti? Molt, perquè com tu t'ho creus, quan parles amb la gent, és molt més creïble el massatge, perquè tu dius, no, si jo sóc normal, i és que sóc normal com qualsevol, i diferents alhora, no?, com tots. I quan tu t'ho creus, transmets molt aquest missatge. I jo noto molt la diferència, jo no tinc cap problema amb el meu voltant. Canvia la relació. En el moment que tu acceptes aquest fet, evidentment, si després has de tenir una medicació, has de tenir un suport, el que sigui... Això l'has d'acceptar, eh? L'has d'acceptar per conèixer també com has de tractar-lo, doncs, per no tenir cap crisi, com una persona diabètica doncs, que també ha de tenir els seus cuidados, no? Mm-hmm. Imaginem un futur on no existeixi obertament. Què és el que hauria de passar en el nostre entorn? Que no sigui necessari, eh?
quan deixarà de ser necessari iniciatives com les vostres? Perquè en el teu cas, tu estàs en aquesta iniciativa, suposo que també per algú que t'ha tocat. Sí, sí, sí. Potser que també és part que la gent acaba prenent consciència quan el toca. No? Sí. Potser falta també una consciència més enllà. No? Això ho deixo sobre... Sí, segurament, a veure, nosaltres sempre diem, no?, que això obertament haurà de deixar d'existir, que no serà molt imminent, malauradament, en el moment en què la salut mental sigui una problemàtica de salut sense més i que les persones que pateixin alguna problemàtica, sigui lleu o més severa, tinguin igualtat d'oportunitats per desenvolupar el seu projecte de vida. Això no és així avui? No. No, clarament no. O sigui, pensa que les persones amb problemes de salut mental, per exemple, tenen un índex d'atur elevadíssim, molt elevat. I la crisi suposo que ha accentuat, no?, aquesta situació. Sí, i els instruments que hem tingut com a societat per afavorir la integració de persones que tenen, diguéssim, dificultats per integrar-se al mercat laboral, ha arribat fa molt pocs anys a les problemàtiques de salut mental. Tot just fa 10 anys que estem començant amb projectes d'integració laboral per persones que tenen problemàtiques de salut mental severes, no?, per entendre'ns, amb la qual cosa la igualtat d'oportunitats estem lluny de tenir-la, no? O que, per posar un exemple, que jo crec que quan fem les comparacions amb problemàtiques de salut física s'entén molt bé, no? Pues, a lo millor un infant que té una problemàtica de salut física, ja sigui un càncer o no sé què, està tot com superben estructurat i tindrà les classes de reforç a la seva casa, no sé què, no sé, saps? Vull dir, està tot molt rodat, tothom ho accepta i tothom frueix o diguéssim, aprofita aquelles oportunitats. Amb la salut mental encara estem molt lluny d'això. La família ho amaga perquè no sé què, els recursos no estan estructurats per donar aquest suport, els equips entre ells no es coordinen de forma òptima, vull dir, estem molt lluny encara. I l'objectiu seria aconseguir uns graus més alts de recuperació? Sí. Aquest seria l'objectiu? L'objectiu aquest. Però per poder recuperar-se, a la persona l'has d'empoderar, saps? Que és una de les tasques que fem molt activament. Mm-hmm. És a dir, allò de jo accepto el que tinc i ho dic i m'ho crec i no passa res, no? Llavors, quan empoderes, aquella persona pot optar en moltes de les altres situacions. També és cert que has de fer la tasca de sensibilitzar, com fem obertament, no? Perquè podem empoderar, però si després va a un col·lectiu i sent el rebuig, aquella persona tornarà a amagar-se. I entenc que també des d'Activament els hi doneu informació dels recursos que hi ha, sí, no? Sí, exacte. Perquè segurament s'han de millorar, però hi ha recursos públics, no? Sí. I també d'associacions... I tant. Jo crec que també aquí és bo entendre que, o sigui, els costos, ja parlant d'economia, que últimament parlem molt d'economia, o sigui, els costos de les problemàtiques de salut mental pel conjunt de la societat són enormes. Es va fer un estudi... De la medicació, per exemple, i de les persones que per aquella problemàtica i perquè s'ha cronificat i no accedeixen al mercat laboral i no estan, diguéssim, participant del mercat laboral i que, diguéssim, pues, cobren una pensió, etc. Els costos d'això són immensos. Es va fer un estudi el 2009... Perquè la invalidesa com a lligada a trastorn mental està contemplada. Sí. Això també va ser una batalla, no?, que es va haver de fer en el seu moment. Està contemplada... Però la donen el que es diu en cuentagotes, Vull dir, casos allò molt, molt que dius... Les retallades també es noten aquí, clar. Tens. I això és no és bo, gens bo, perquè aquella persona, si s'incorpora al món laboral, és possible que tingui alguna recaiguda, no? Llavors, és el que deia ell. És com un bucle, no? I reforçar una mica el que deies, cap a on voldríem anar, és que perquè hi hagi molta prevenció, que puguem identificar les problemàtiques molt a l'inici... Quan es triga amb un diagnòstic ben fet, de mitjana, però a vegades es triga anys, no? Sí, hi havia algun estudi que parlava de que en molts casos és 5 anys de mitja. No tinc dades actualitzades d'aquest any, no sé si hi ha hagut variacions significatives en relació a això, però és molt temps, en qualsevol cas. Però això no depèn només del sistema, que segur que pot fer-se més accessible i tal, també depèn de que el ciutadà
quan té o comença a tenir idea de que hi ha sintomatologia, accedeixi al sistema. I per això l'estigma és tan rellevant, perquè a vegades frena que el ciutadà s'atreveixi a donar aquest pas de demanar ajuda. O sigui, aquí està... Clar, a vegades és el propi afectat el que no vol compartir-ho, no? Correcte, i aquí és el... correcte. Jo, clar, a títol d'anècdota, no? Però des que estic en el moviment associatiu de problemàtiques de salut mental, se t'aproxima, bueno, a tu et passa igual, mogollon de gent. Sí, sí. O sigui, l'1 de cada 4 és que ho veus és evident quan estàs en aquest... La gent, com que sap que et dediques, entre cometes, a això, doncs t'ho diu amb més sinceritat i us faríeu, bueno, us sorprendríeu de que tot el vostre entorn està plegat de casos més lleus, afortunadament en molts casos, i altres vegades no tan lleus. No? Vosaltres seguiu treballant, des del passat dimarts heu iniciat una nova campanya, suposo que les idees s'han d'anar... Costa, no?, tenir noves idees, ser original. Breument, Xavier Trabado, quina és la campanya que heu iniciat? Bueno, hem iniciat una campanya, diguéssim, amb la voluntat de trencar el gel i de que la gent s'animi a parlar de problemàtiques de salut mental. No? Aleshores, hem fet una campanya que, veureu, estem repartint targetes físiques amb molts punts i són com anglicismes, com breaking the ice, trenca el gel, o the broccoli is over. S'ha acabat si el bròquil. Que si ho sentissin els nadius... Ui! El Matthew Trino li podem... Trino li no expliqueu, li agradaria gens, no? I, bueno, amb la idea aquesta d'un un missatge així una mica graciós, no?, perquè l'humor creiem que també ens ha d'ajudar a anar trencant aquestes barreres, doncs que arribi a la societat, que això treballi bé amb xarxes socials i que pues, gent que estigui en aquesta problemàtica s'animi pues, a trencar el gel o el brocoli sobre. Molt bé, Montse Baró, Xavier Trabado, moltes gràcies per acompanyar-nos, molta sort en aquesta campanya i també per la vostra feina i valentia, que és un tema... Que costes. Que costa. Gràcies a vosaltres. Gràcies.